Doncs continuem aquí a la veu de l'empresària, s'acomiadant del doctor Sergio Bonafonte, que ha estat força interessant. I ara anem a parlar amb un advocat molt singular i molt peculiar, perquè el van trobar ja una mica de casualitat a través de la seva pàgina del Facebook, arrel d'una sèrie de notícies que té que val la pena comentar-les, i no sé si serà més interessant parlar de la seva vessant com a advocat o de la seva vessant personal com a professional de l'advocacia. Jaume? Sí, perquè Déu-n'hi-do, és un personatge que en aquest cas dona molt de joc tant amb una cosa com amb l'altra. Per conèixer més de prop tot el que ens ha de dir, li donem la benvinguda al senyor Josep Fajula, que n'és fundador i capdavanter de Fajula Codina Advocats. Benvingut. Moltes gràcies. Bueno, concretament al Josep Fajula, que hem trobat una... Senyor Fajula, té vostè una pàgina web i un Facebook molt personal, no? Molt peculiar. Bueno, què volem aconseguir? Nosaltres el que volem aconseguir és que la gent ens coneixi exactament com som, exactament què fem, exactament quin és el nostre estil, perquè vegin quins serveis els hi podem donar i com els hi podem donar. Tens una mena d'eslògan que diu que un problema jurídico... O sea, detrás de un problema jurídico hay uno psicológico, y si el psicológico lo resolvemos, el jurídico no existe. Bueno, aquest eslògan no és meu. Aquest eslògan és de Julio César. És el Julio César. Aquesta és una frase del Julio César que tenim efectivament a la nostra pàgina web. També hi ha algunes de Napoleón. Per mi són dos dels grans juristes de la història. Realment, efectivament, els romans van romanitzar la península ibèrica en base a aquest criteri. Amb les legions no haguessin tingut prou. El César el que sabia perfectament és que la gent vol resoldre els seus problemes i ells tenen un problema psicològic. Imaginem-se que un divorci normalment, ara en tenim una en el despatx, que també és un cas bastant simpàtic, és una senyora, bueno, no simpàtic, però el divorci mai és simpàtic, és una senyora que estava indignada amb el seu marit i perquè l'havia trobat que tenia un amant i li va embadurnar tots els trajes, tots els vestits amb caviar. Doncs el problema d'aquesta senyora no és el divorci, no és el procés. Aquesta senyora el que estem intentant és que vegi que ha de deixar estar i deixar de pensar si l'amant del seu marit té la seva mateixa categoria. Ella està, el que es diu, dolguda, moralment humiliada, i fins que no resolgui aquest problema, aquesta senyora el procés l'abordarà d'una manera o l'abordarà de l'altra. El problema psicològic, si no tingués aquest problema psicològic ja haguessin fet un pacte. Com que té aquest problema psicològic, el pacte és molt difícil. Tu tens algo que t'agrada dir molt, és que tens de divertir professionalment, no? Per poder exercir. Si no et diverteixes, no pots exercir. És impossible. Això ho explicava jo amb un llibre que ens van fer una entrevista a uns advocats, que és 40 advocats de Barcelona, i a mi em va agradar molt fer-ho perquè no era un llibre on parlessin dels màsters i de lo bon abogat que és un i dels idiomes que parla i parlava de les persones, que jo crec en això. I sí, jo els vaig comentar que és impossible ser un bon professional, ser un bon advocat si no diverteixes, perquè no podríem resistir el nivell d'estrès, de pressió. Pensa que nosaltres fem d'advocats, de psicòlegs, de companys, fem de tot. Sigui el conseller delegat d'un gran banc, jo he estat portant tota l'àrea penal d'un gran banc durant 15 anys i sé el que és, o sigui una persona del carrer, que els senyors del banc també són del carrer, però vull dir d'un altre nivell sociocultural. Vull dir que si no et diverteixes, no procures buscar la cosa agradable, integrar-te, implicar-te amb el client, mirar a veure què és el que li passa, mirar què és el que vol, saber les seves necessitats i crear una simbiosi amb ell, és molt difícil portar bé un pleit. Clar, per això tu has de passar bé, t'has de divertir. Que et diverteixis no vol dir que a vegades diguis me n'aniria d'aquest despatx a les Bahamas i no tornaria, això a vegades ens passa a tots. Però si no et diverteixes i ho fas per obligació i per el sueldo i per el prestigio, no pots ser bon professional, és impossible. La teva especialitat és penal. La meva personalment és el dret penal econòmic. El que passa és que estem portant al despatx temes a l'estat espanyol, a Catalunya, a Suïssa ara mateix, a Brussel·les, però en el despatx és multidisciplinar, hi ha especialistes en dret civil, en dret mercantil i en dret fiscal també. Dius tu que un judici és com una partida d'escacs. Sí, això no sé, m'ho deia en el llibre també. Sí, és que a nosaltres ens fan normalment una pregunta. És la pregunta típica, no? Només en els programes de ràdio i així
He estat en algun i t'ho pregunten. ¿Qué hace usted cuando sabe que defiende al malo, que és culpable? Doncs clar, això com se'ls ha d'explicar? Aleshores se m'ocorre aquesta idea. Imaginem-nos una partida d'escacs, imaginem-nos una violació. Imaginem que el violador tenen una mostra d'ADN. I aquesta mostra d'ADN s'ha de demanar que l'analitzin per saber si és el que han trobat en la persona que diu que l'han violada. Bé, doncs el fiscal, en el moment de les seves conclusions del judici, oblida demanar aquesta prova. Com que aquesta prova no existeix, aleshores ja queda un dubte racional. I el jutge té que absoldre el violador i el violador se'n va a casa seva. És que algú ha mogut malament una fitxa. Si les fitxes s'haguessin mogut bé i el fiscal hagués demanat la prova d'ADN, doncs tot hagués anat bé. Després poden dir, es que el juez los deja todos a la calle. Es que el abogado, ¿cómo puede defender al violador? No, és com una partida d'escacs, de parxís, on hi ha unes regles. En aquest cas, que és un cas recurrent, de la violació, és un gran error del fiscal i el jutge, encara que no vulgui, té que absoldre aquell senyor, perquè té una dubte racional. Per tant, queda clar que hi ha una diferència ostensible entre llei i justícia, senyor Fayula. Sí, clar, hi ha un aforisme que ho deia això, diu, derecho es lo que está bien hecho y la ley es lo que manda el rey. En aquest cas, la paraula derecho s'assimilaria a justícia. La justícia és un ideal i la llei és una altra cosa. Per exemple, fa uns anys les dones no podien votar i això era una llei. Era una llei, seria injusta, però era una llei, si em permeten l'expressió, era una llei legal, era una llei correcta. És com l'esclavitud, com moltes coses que van succeir al llarg de la història. Lo legal no sempre ha de ser just. La justícia és un concepte genèric i lo legal és el que ens mana el Congrés dels Diputats, el que ens manen les lleis, el que manda el rei. Derecho está bien, lo que está bien hecho y la ley es lo que manda el rei. Li diré que els clients, i els comprenc perfectament, no busquen justícia. Els clients el que busquen és guanyar, és utilitzar la llei en favor seu i que els donin la raó. Bueno, però això és normal, no? Sí, però bueno, és que amb una... Això ja podíem debatre si la justícia o la llei d'aquest país és bona o és Sí, dolenta. bueno, però això ja són criteris. A més, hauríem de veure quina de les lleis d'aquest país. Jo li diré una cosa... Per exemple, el sistema jurídic és el més segur que tenim aquí al nostre país? És bo? Pues sí, que és l'àmbit mundial? Pues el sistema judicial espanyol, jo li diria que és un dels més garantistes del món. Està molt ben fet, està molt ben creat. Però una cosa és que el sistema sigui garantista i l'altra és que sigui útil i que sigui efectiu. Perquè l'efectivitat, aleshores, ja depèn de que tinguem jutges suficientment preparats, de que tinguem mitjans de l'administració de justícia. Clar, si es garanteix molt, per exemple, el dret d'un inquilino, un llogater, a que no el facin fora de la casa que ha llogat, i l'arrendador, el propietari, té que estar mesos i anys tramitant una cosa perquè la justícia va molt lenta, el sistema serà molt garantista i això en general està molt bé. Bueno, en general no, està idealment molt bé, però el que interessa a les lleis és que siguin molt efectives. Per exemple, li diré un dels països, des del meu punt de vista, des del meu modest punt de vista, menys garantista, que jo em vaig quedar molt parat, és Bèlgica. A Bèlgica, per un anònim, tenen concretament a un client nostre per un tema de blanqueig de diners, amargat, com si diguéssim, a Suïssa i a Bèlgica. Nosaltres hem demanat de fer una carament amb aquesta persona, doncs això és un anònim. Això difícilment passaria en el sistema espanyol. Sempre a vegades ens pensem que aquí tenim el pitjor i no ho tenim. El pitjor a vegades està en altres llocs. El que passa és que el sistema espanyol no és massa efectiu perquè és molt lent. Vostè, senyor Fayula, diu allò de que no es creu que un bon acord sigui millor que un mal judici, o al revés, com era això exactament? Sí, Un bon acord és millor que un mal pleito. Ah, això. Sí, això, un buen acuerdo, em sembla que son cosas dels gitanos, ¿no? Un acuerdo es mejor, tengas pleitos y los ganes, tots aquests tòpics. Un buen acuerdo es mejor que un mal acuerdo es mejor que un mal pleito, o alguna cosa així. No és veritat. Moltes vegades per arribar a un acord s'han d'interposar un pleit. Has d'ensenyar les armes, has de dir estic disposat a lluitar. I si no ens posem d'acord, lluitarem fins al final. I aquesta és la qüestió, perquè clar, si cada vegada hi ha una submissió d'un a l'altre,
Doncs, escolti'm, miri, voldria que em baixés el lloguer. És que li pago 3.000 euros. Bueno, i per què? Doncs miri, no ho sé, perquè seria just amb la crisi que m'ho baixi una mica. L'altre no té cap obligació de baixar-t'ho. Si no l'amenaça que és quan això no compleix, i això tampoc, i si no ens posem d'acord tindrem pleits, doncs aquesta por d'anar al pleit no té sentit. Jaume, hi havia un tema quan van estar mirant tu i el tema del Facebook, que abans que es va quedar l'atenció a aquest senyor que ens acompanya avui. Per cert, on el podem trobar exactament? Com el van trobar nosaltres? A través del Facebook, però també tenim una adreça... Dóna-la, perquè és curiós, que no donarà temps a parlar de tot. Sí, Fajula Codina Advocats és a la plaça Francesc Macià número 3, quart segona, de Barcelona, i si voleu també podem donar un telèfon perquè es posin en contacte amb el senyor Fajula. Ho posarem aquí en pantalla, però a mi em va cridar l'atenció que vas posar una demanda contra Movistar. Això em sembla que ho vam veure al Facebook tu i jo, no? Sí, no. La demanda Movistar. Tens raó, que no recordava la companyia. És Movistar. Aleshores, escolta, com es pot barallar amb una companyia d'aquestes característiques? És igual, jo penso que tothom és igual davant de la llei. Bueno, això és la teoria, eh? Això sí, la possibilitat d'accionar. Al final tot depèn dels calés, em sembla. Sí, això és veritat. Hi ha una justícia per pobres i una justícia per rics. Però això no vol dir que els rics vagin a subornar els jutges. Vol dir que els rics, els que tenen mitjans econòmics, tenen la possibilitat de nomenar molts pèrits, demanar moltes auditories, fer molts informes, aguantar una tramitació judicial durant un any, mentre que el que no té recursos econòmics, doncs entre gastos judicials se li en va i té que a vegades arribar a acords que no li interessen. Però la pregunta quina era? Que ens anem a anar... Havies posat una demanda a Movistar? No l'hem posada encara. El que passa és que ha vingut algun client i diverses persones que s'han trobat en una circumstància que concretament aquesta companyia, i ho dic amb tot el respecte per la companyia, ho estem estudiant, vull dir que no estic fent cap acusació contra Movistar. Té un producte que diu que es veu en una sèrie de canals i sembla que alguns d'aquests canals no es veuen. Això, abans de tot, hem anat a l'oficina... l'oficina... Barro amb el tema dels partits de futbol i tot això. Sí, bueno, concretament els clients que van venir era per un tema de tennis. Després ha vingut més gent, que s'han trobat amb això. I aleshores sí, s'ha anat a l'oficina del consumidor... Sí, una publicitat mal feta, després... Enganyosa? Home, jo diria que enganyosa. No, jo diria que enganyosa, perquè si estan fotocopiats els logos i els iconos de cada canal que veuran a la pàgina de la propaganda i tu signes allò i pagues, suposa que és d'allò. I clar, quan aquests senyors havien anat a la companyia i deien que ells no sabien res d'això. I clar, això ho estem estudiant, encara no s'ha posat la demanda, però estamos en ello. Josep Fajula, personatge, advocat penal d'aquí de Barcelona, peculiar, singular, té un Facebook, busqueu-lo, poseu Josep Fajula al Facebook. No, Fajula Codina, ho dic en castellà. Fajula Codina Abogados. Pues así llamamos nosotros, y la verdad que es digno de ver porque es muy, muy entretenido. Sobretot per les notícies que penges, i els comentaris que fas de les mateixes. Que les comentarem la setmana que ve. Tornaràs perquè, Jaume, jo m'he quedat amb moltes coses. I jo també. Amb moltes coses per preguntar. Així és que t'emplaço, no? Vindràs o no la setmana que ve? Sí, quan ho digueu. Doncs vinga, va, nosaltres l'acomiadem fins la setmana que ve. I vosaltres no marxeu, perquè continuem parlant de dret. D'aquí a no res, 30 segons, i, com sempre, la veu de l'empresari amb més coses.